Avui, milers i milers de valencians hem eixit de nou al carrer. Unes 60.000 persones al carrer. Gràcies. I hem sumat les nostres veus per a dir ben alt i clar no a la corrupció i exigir la dimissió de Camps. Avui ens manifestem una vegada més en defensa de la democràcia del País Valencià, assetjada pel càncer de la corrupció i de l'abús de poder, com hem vist en la denúncia que ens han posat el Partit Popular ahir, per convocar una manifestació legal i exercir el nostre dret de llibertat d'expressió. Perquè la corrupció, lluny de ser un fet aïllat o esporàdic, s'ha convertit amb els successius governs del Partit Popular en una pràctica sistemàtica que vulnera les regles del joc democràtic, utilitzant les institucions i els recursos públics per alimentar interessos i negocis privats, com molt bé la gent de la Plataforma de Independència sap. La corrupció està íntimament lligada, ara i ací, a una manera d'entendre la política, l'economia i la societat, instal·lada en el disc dur de l'ordinador obsolet de la dreta valenciana. La corrupció és la cara més tramposa d'un capitalisme depredador, fonamentat en l'explotació de l'home per l'home, causa i efecte d'una degradació democràtica que segresta la voluntat dels ciutadans per transformar les institucions públiques en un mecanisme al servei dels privilegis d'una minoria. Perquè són minoria, el Partit Popular són una minoria. Si sumaren la gent que no vota el Partit Popular i la gent que se queda a casa, no governaria el Partit Popular. No són majoria, no lo són. Desde aquell estamos en política para forrarnos de esa plana, els pagaments multimilionaris a Julio Iglesias en paradisos fiscals i la gran enganyifa de Terra Mítica a l'amiguito del alma de Camps, paraules que estan delatant la convivència de la Generalitat amb la major trama de corrupció coneguda en l'era democràtica. El tristament famós cas Gürtel s'estén la metàstasi d'una misèria política que està col·lapsant la vida pública, els recursos financers, el patrimoni natural i cultural dels valencians i valencianes i que amenaça greument el nostre futur i la mateixa pervivència dels valencians com a poble diferenciat. L'antipolítica dels grans pastos i l'urbanisme salvatge amb el que pretenien convertir el País Valencià en la terra de Sausa on els diners plouen del cel s'ha revelat, com estem patint tots, com un fracàs estrepitós, un forat negre per on s'escolen els milions de recursos i energies del país, cap a les butxaques dels taurons del negoci fàcil que prospera a l'ombra del poder i que ara es diu Partit Popular. Sabrem mai on han anat a parar els sobrecostos espectaculars de la ciutat de les arts i de les ciències? No. Quants diners públics amb el muntatge de la visita del Papa es van dilapidar en benefici de la trama corrupta? Quins foscos interessos, inclosos els previstos en la destrucció irracional del Cabanyal, amaguen els bolsos buitons de l'alcaldessa? Quins comptes corrents ha il·luminat l'excés energètic
càstigs penals de València, on tot continua tan fosc com sempre? Quantes caparres han xuclat de la sanguina esmollencida de la justícia Carlos Fabra ha amassat a costa de l'erari públic? Quants diners destinats a l'acció solidària no han caigut en mans privades sota la batuda de Rafael Blasco? Quins són els grans beneficiaris de pallassades de l'envergadura de l'American's Cup i la Fórmula 1? Quants mítings, congressos i fastos del PP no han estat sufragats amb els nostres diners i pagats amb la trista moneda del vestit de Milano o Forever Young, rellotges sumptuosos o cotxes d'alta gamma? Del negoci fraudulent de la bossa, remenada per Ripoll, a les comarques alacantines, puja la pudor de tot el fem acumulat a la corrupció. Perquè la crisi econòmica actual té molt a veure amb la política de la ratxola i del campsgolfisme, i que ha situat els valencians no en cap terra de xauxa, sinó a l'avantguàrdia en xifres de desocupats i treball precari que castiguen especialment els joves. La censura activa amb la prohibició de l'exposició al Movim, que forçà la dimissió de Romà de la Calle. Un aplaudiment per a Román! L'assetjament econòmic als propietaris dels repetidors de TV3 o les indissimulades traves a l'ensenyament en valencià. Un aplaudiment! No a la censura, sí a la llibertat! O també amb les generoses subvencions a la premsa i entitats afins. Han adquirit entre nosaltres carta de naturalesa. La prepotència ha donat ales a un comportament autoritari d'arrel franquista que ha negat el pa i la sal a les víctimes de l'accident del metro de València. Els defensors de la memòria històrica. I la reparació de les víctimes del genocidi franquista. Els esforços civils d'Escola Valenciana. Que per cert, el dia 2, dissabte, hi ha una festa reivindicativa per l'ensenyament públic. Ahí estarem també. I de tots els qui treballen per la normalització lingüística i cultural dels valencians, els nostres cantants, artistes i escriptors, el bo i millor de la nostra societat civil i a la universitat pública. El president Camps, enviscat fins a les celles en la trama Gürtel, ha dedicat els últims anys del seu virregnat a intentar salvar la pròpia pell a costa de l'interès públic, fugint quasi permanentment del Parlament en viatges